Una escultura que a mi m'agrada moltíssim és Els primers freds d'en Miquel Blai, per la sensibilitat, la tendresa, perquè gairebé sembla que puguis notar l'alè d'aquell nen i d'aquell avi i que puguis tocar la pell i les arrugues de la pell. I és brutal. Representa les etapes de la vida, representa la innocència i l'experiència a través de la figura d'un nen arrepenjat al costat del cos nu d'un avi. Les etapes de la vida, el pas de la vida, el temps. Tornem.